Vídeo número 20, part segona. Simetria axial de figures geomètriques. Anem a construir un polígon regular, per exemple un pentàgon. Activem l'eina polígon regular, al costat de base. Pentàgon té 5 vèrtexs. I ara l'eix de simetria, una recta qualsevol que passa per dos punts F i G, que jo ara vaig a amagar a través de la vista algebraica, en aquest cas. I ara activem la icona simetria axial. L'activem. Seleccionem el polígon. I a continuació, l'eix de simetria. Aquest és la figura simètrica a la figura inicial polígon regular. Anem a identificar els vèrtexs reflectits. Per fer això, el que haurem de fer serà escollir per separar cada vèrtex i aplicar-li la simetria axial. Anem a començar pel punt A. Simetria axial, el punt, l'eix. És el punt A', és el simètric d'A respecte a aquest eix. I fem el mateix per la resta de vèrtex. Punt B, eix de simetria, punt C, eix de simetria, el punt D i finalment el punt E. Si ara unim amb un segment un punt vèrtex amb el seu simètric, obtindrem el següent resultat. Activem l'eina segment i li apliquem un estil com aquest. Unim, per exemple, el punt B amb el seu simètric, B'. Observem el següent. La distància que hi ha entre un vèrtex i l'eix de simetria és la mateixa que hi ha entre l'eix de simetria i l'altre punt simètric. A més, aquest eix és perpendicular a aquest segment. Podem fer el mateix per la resta de vèrtex. C amb C', D amb D', E amb E' i A amb A'.